una història d'amor amb les nostres muntanyes. Diuen que el penyal d'Ifac ahir confessà al Montgó. Des de fa un grapat de segles l'Aitana és el meu amor. Vull que em guardes el secret, que ningú es puga enterar. Tu ja saps que el món cabrer discret la vol festejar. Però la serra de Bèrnia, com que és al mig, ho escoltà i envià les seues àguiles a contar-ho ençà i enllà. Al castell de Guadalest també ha arribat el revolt, i en saber el Puig Campana pregona festa major. La notícia de les noces als peixos fa trontollar mentre dofins i gavines s'ajunten en un abraç. Una tollina nerviosa s'ha acostat a Guardamar i ja l'illa tremolosa li ho ha dit al seu poblet. La primera lluna plena ho ha escampat per Castelló i les illes columbretes estan fent una cançó. Penyagolosa, gelosa, els ha dit als pelegrins que preparen els seus cants i que es posen en camí. Ui, la serra d'Espadà li ha preguntat al Garbí: tu que estàs prop de València, saps a qui faran padrins? La serra de les Agulles fa sonar els seus penyals mentre toca la dolçaina la muntanyeta dels Sants. La Murta i el Sant Sofí en veu baixa han comentat: l'Aitana, poca vergonya, al Montcarrer s'ha deixat. I el Benicadell altiu al Mondúber li ha gerrat. La serra de Mariola fa dies que està volant i el Montcarrer generós a tots els ha fet callar. Jo faré de testimoni i enhorabona al penyal. La Font Roja, Raig Alegre, canta l'aigua del Pou Clar i les runes de Montesa al Caroig han informat. De l'ermita de Santana la boda es celebrarà. Segària serà padrina i Maxmú padrí formal. En sentir tan gran desori, l'Aitana s'ha avergonyit. I a dalt de la carrasqueta ballen un balset dels pins. Somriu també Mariola i oblidant-se del seu plor diu que li durà a la nòvia una corona de flors. La mar promet estar quieta. Les ones aplaudiran i avui a la Mediterrània serà nit de festa gran.